Itàlia, que va sobre poemes de la ciutat i de la nit i amor i desamor. Llavors, també hi havia aquesta cosa de que tu pots ser un autor compromès personalment amb causes socials o col·lectives i que després a l'hora d'escriure no escrigui sobre temes d'aquests, que jo estic fet, eh? Però no sé, no dic que sigui el meu cas, però... Bueno, sí. Però ara he pensat que en aquest llibre hi ha un que em van demanar per una revista de la CNT, que encara es diu, i que es diu Nova Soli, i vaig fer aquest poema que està en el llibre i no hi ha sigut d'acord. I a més crec que és guai fer-ho avui perquè hi commemorava el naixement d'en Salvat. Llavors vam una cita d'en Salvat pel passeig que diu he fet un foc d'estelles a dins la gola del llop. I diu així: nosaltres som el nostre propi infern i no creiem en cels pressentits ni perdons alats quan àngels cuirs pregonen la seva lletania per carrers humits en noms de sants des d'on t'invoquen i profana, i ens hi sentim reconeguts, legions de sonàmbuls descendeixen, ballant per pur plaer la seva ràbia, destruint amb convicció la convivència, que la dansa nupcial sona taüt i et fa somriure si ens diuen marginats, dements, escòria, i ens volen perseguir, quina impotència, inoculem verí, saba infectada, com si el desig ens pogués salvar d'alguna cosa, com si l'ombra de la nit ens fes de guia i ens convoqués al jurament de nova foguera prop de la mar, improvisem cançons de festa, fins que amb la primera llum, la galatora, la que ens fa mal, cremem el port fugint camí de la Barceloneta.